Primer, en aquell moment, hi havia l'ajuda de l'Estat, que ja hem cobrat. L'Estat ens va gestionar tot i ja ho vam cobrar. I bueno, al final teníem un consum alt d'electricitat. Ens agrada també una miqueta el ser una mica sostenible, tenir els fills, ens hem de deixar tot una miqueta ordenat, no? Llavors si podem fer alguna cosa i ajudar una miqueta i fer energies renovables, doncs vam quedar amb ells per una miqueta per tot, no? Per la gestió, per com va anar, per com va anar la comunicació, bueno, una miqueta la pàgina web que tenien, era tot com molt fàcil. Era important per a mi que no es veiés res de la instal·lació, hem tingut, bueno, no tenim cap cable, no tenim cap, tot passa per dintre dels muros, tot des de dalt fins a baix, fins on està l'inversor. No es veu res, o sigui, és com si no tinguéssim plaques i al final només l'únic que tenim és l'aplicació, veiem una miqueta el consum de la casa i com